crec que hi ha molt poca consciència del que significa realment el comerç just. La gent cada cop més sap, té més idea de què és el comerç just, però no què significa realment. El comerç just, el que vol dir, estem parlant d'una alternativa al comerç internacional tradicional, molt més respectuós amb les persones i amb el medi ambient. Parlem de que els productors, quan treballen en comerç just, estan rebent salaris dignes, estan sense explotació infantil, molt important, que és molt greu quan parlem de productes com cafè, cacau i sucre del nostre consum habitual. Parlem de desigualtat entre homes i dones i explotació laboral. Explotació laboral quan em refereixo que treballa tota una família per rebre un sol salari de misèria que rep el pare i tota la resta de família no cobra res. Parlem també d'un comerç, un tipus de comerç amb molts pesticides i molts químics. En el comerç just no es fan servir químics i pesticides. I quan parlem d'aquests productes, molts cops es fan servir sense tenir en compte que hi ha gent treballant en aquella zona. Parlem també de producte de qualitat. El comerç just valora que el producte sigui bo també pel consumidor, no solament pel productor i pel medi ambient. Ets conscient de les conseqüències dels actes als que ens aboca el sistema? Instal·la les alternatives, desconnecta del capitalisme. Som comerç just i banca ètica. Penso que és poc a poc que es va fent aquest canvi i el més positiu és que quan tu et converteixes en un ecofriqui, no, per dir-ho d'una manera, optes més per una alternativa molt més sostenible de la teva vida, te n'adones, primer, que no és un canvi a nivell econòmic a la teva família, que a nivell de salut estàs millorant i, a més, no pots tornar enrere, perquè tu, quan tens els teus valors, no els pots canviar. Tu no pots tornar enrere i dir, ara ja no ho valoro, ara ja m'és igual que els productors estiguin explotats i m'és igual que hi hagi explotació infantil. No. I quan ets conscient és molt difícil. És molt difícil tornar enrere i ser no consumidor de comerç just. Nosaltres fem moltíssimes accions durant tot l'any, sobretot de cates de productes on expliquem des de l'origen, el cafè, per exemple, des de com s'elabora des de l'origen fins al consumidor, donant a conèixer les diferències entre el convencional i el comerç just. I sempre que acabem aquestes explicacions, diem que ara som agents de canvi i sent agents de canvi podem ajudar a que altres persones es converteixin en agents de canvi. Això és una de les activitats que fem més durant tot l'any. Després, aquí a Terrassa tenim la sort que tenim molt suport de l'Ajuntament de Terrassa, del Departament de Cooperació, i ens ajuda també molt amb tot el que són activitats de difusió i de sensibilitat, com activitats com la del dia d'avui. Realment som petits, el comerç just encara és un sector molt petitet i ens costa, no, arribar realment a la ciutadania, sobretot la que no està encara sensible amb aquests termes. Però cada vegada més i realment participem també en moltíssimes fires per donar-ho a conèixer. Bueno, actius estem sempre. Alternativa 3 és una cooperativa que elabora productes de comerç just i ecològics per donar una alternativa als productes de consum habitual com són el cafè, el cacau i sucre, per exemple, doncs una alternativa molt més sostenible, responsable i de qualitat. Som l'única cooperativa de comerç just i ecològica que som també fabricants, no solament distribuïdors de productes, sinó som fabricants de productes com de cafès, de cacaus instantanis i envasem també sucres de canya i sucre de coco. I això és un punt molt important per Terrassa, perquè a nivell de tota Espanya som els únics que som elaboradors i estem aquí a Terrassa. Vull dir, som més locals, no podem ser. Però moltes vegades ens pregunten com pot ser que sigueu comerç just i que a més sigueu una empresa que portem més de 25 anys i que estem aquí, en un moment de context complicat. Doncs perquè nosaltres treballem en marges molt petits i perquè el nostre objectiu no és tenir un benefici econòmic, sinó és una sostenibilitat econòmica, mediambiental i social. I es pot fer. Aquí estem.